Una vegada que els administradors de finques i presidents de comunitats de propietaris s'hagin adaptat al canvi de freqüències, els ciutadans hauran de resintonitzar el televisor a través del seu comandament a distància. Jo sí, ho sabia, i a la nostra comunitat l'altre dia ho vàrem plantejar de veure si venien a arreglar-ho, i ens van dir que sí, a l'administrador, això. No crec que s'hagi arreglat perquè jo crec que tenen que disar o alguna cosa. Jo, no, jo som la dueña d'Esterrat, precisament, i no m'han dit res de que algú vengués ni res. Nosaltres ja ho vam fer. Ah, jo crec que la meva crec que sí que s'ha fet. Sí, ja s'ha fet? Sí, crec que sí, la meva ja s'ha fet. La meva és que no n'hi ha una antena col·lectiva. En cas que aquests ajustos no s'hagin fet, les cases i edificis afectats podrien deixar de veure alguns canals que es recuperarien quan es duguin a terme aquests ajustos. No, que hi ha que fer això, perquè és que en realitat no sé jo... No, no, no ho sabia. Fins al passat 8 de gener, només el 23% dels quasi 25.000 edificis afectats a Balears havien realitzat l'adaptació de l'antena col·lectiva.